Però tu, tu el preci ets, però no manes pas, i si no manes pas, Tomàs, què fas? Encara que jo no governi, si vols suport passaràs pel sedàs. Encara que tu no t'agradi, el que jo digui tu te'n passaràs. Encara que siguis el preci, tu sol ja saps que no decidiràs. Si no vols cagar-la, m'has de fer cas. A mi m'has de fer cas. No,